Bona tarda a tothom, benvinguts al Comú de Particulars. Avui tenim una xerrada més dintre del cicle de muntanya, seria la quarta xerrada del cicle de muntanya que fem, i avui tenim el Xema Arteta, que és molt conegut per tots nosaltres perquè és del país, és el gerent de Guies Vallfosca, és tècnic de muntanya i és instructor de l'ACNA. L'ACNA és la que medís el risc de llaus. Quan ens surt a vegades hi ha risc 3, risc 4, un dels que us decidís és ell. En tema de neu crec que és una persona superqualificada. I sense més us passo amb ell, que ell és realment qui ens farà una miqueta la xerrada d'una expedició que van fer a Alaska. D'acord? Us deixo amb el Xema. Bueno, moltes gràcies per haver vingut, el primer de tot. Res. Bueno, mira, el Francis em va liar quan vas vindre d'Alaska. Em va dir, hòstia, no s'has de fer una projecció i tal, i vinga, doncs, al final s'ha pogut fer avui. Bueno, primer de tot, fiqueu-vos en antecedents, soc, com ha dit Francis, guia de muntanya i soc nivòleg principalment. Treballo per la Generalitat en la prevenció de llaus. L'ACNA és l'associació que ensenya a conèixer aquest perill i aquesta informació per poder sortir amb comoditat. Però bueno, avui no estem per aquí, un altre dia potser sí. Llavors, comentaros que jo soc esquiador de tota la vida de muntanya i abans feia alguna cosa d'alta muntanya. Actualment ja faig molt poc. Jo des de petit em vaig criar en la família, feia moltes expedicions a l'Himalaya i em vaig crear una miqueta en tot aquest run-run de l'altíssima muntanya. Llavors, un dels meus somnis era anar a fer el Denali. El Denali per mi és una de les muntanyes més emblemàtiques del món perquè és el descens més llarg que es pot fer esquiant. Al final no vam poder esquiar des del cim perquè les condicions no eren les adients, però bueno, va ser una esquiada espectacular. Alaska és el que té molt bona neu, pesa que nosaltres no vam tindre la sort de pillar la millor, però bueno, la pitjor d'ells és la millor nostra, així que ja està bé. I res, us faig una miqueta de passe. Us aniré comentant al llarg de la projecció les vivències i el que van gaudir en aquella àrea del món. I si després teniu qualsevol pregunta, doncs serà un plaer, si sé, respondre'ls. Bueno, primer de tot, el Denali és una muntanya de 6.000, quasi 200 metres, està ubicada en el Parc Nacional del Denali, en Alaska, i Alaska és una terra que és espectacular, perquè en principi és com 3 vegades Espanya, 3 Espanyes, i té un 10% dels habitants de Catalunya, 700.000 habitants. Vull dir, problemes per aparcar no tenen gaires. Això va ser un dia, en novembre, em vaig juntar amb un amic i em va comentar, aquest d'aquí, que és Mariano, em va comentar que s'anaven a Alaska. Llavors, clar, em vaig quedar, ostres, quina sort, lo típic, no? I a les 2 setmanes em va trucar i em va dir, Xema, te vens a Alaska, que vas veure cara de que voldries vindre. I vaig dir, m'has llegit el pensament. Així que em van anar junts. A la resta de la gent, la veritat és que no el coneixia, Belén coneixia una miqueta, Anaya coneixia una miqueta, però la resta no coneixia ningú. Llavors es va fer d'aquest grup tan gran com dos subgrups, un que anaven esquiadors i un altre que anaven gent a fer muntanya. D'esquiadors anaven Belén, Naya, Mariano, Luis, que està aquí, i jo, i la resta anaven en raquetes. El Denali és una muntanya que té una aproximació molt llarga perquè no té possibilitat d'aparcar l'avioneta, t'ha de deixar molt lluny, i el bo que això és que l'esquiada que tens després és espectacular. Però és bastant pla, sobretot la part final. Aquí la teniu. És un muntanyote, lo mirem per lo mirem, és un muntanyote. L'avioneta te deixa, no surt a la foto, però en un glaciar que queda per aquí, llavors has d'anar pujant per aquí, aquest glaciar, vas per darrere d'aquí, això d'aquí és el Windy Pass, evidentment perquè bufa molt de vent, i quan arribes aquí és quan comença l'alta muntanya. Aquí, això és el Medical Camp i és on comença la muntanya. Nosaltres vam pujar per la clàssica, que és l'Esporon West, puges per aquesta rampa d'aquí fins a la roca i d'aquí ja vas pujant, vas per darrere, surtes aquí dalt i d'aquí fas el cim. L'objectiu que teníem, primer era passar-nos-lo bé, evidentment, tornar a casa, això descomptat, i
fer el cim. Després, si les coses s'anaven ficant de cara, la idea era baixar per aquest canal d'aquí, que és el Mallory Color. Per aquí i aquí. És la baixada, vull dir, que la grada esquiar és la baixada. Són 2.000 metres mantinguts a 45-50 graus. Però ha d'estar en condicions, si nosaltres no vam tindre la sort de trobar-la. El planning que teníem era més o menys aquest, l'avioneta te deixa aquí, el primer dia arribes al primer camp, el segon dia arribes aquí, volíem dormir una miqueta més amunt, però aquest dia va ser l'únic que ens va fer mal temps, que això va ser la gran sort que van tindre, perquè el Denali lo típic és que falli mal temps, i sols ens va fer aquest dia, llavors van acurtar bastant. El tercer dia ja puges aquí, i d'aquí, des que surtes d'aquí fins aquí, menys 2 rampetes d'uns 300 metres, el resto és força pla. De fet, d'aquí a aquí és baixada, el primer tram és baixada. I a partir d'aquí ja comença realment la pujada. Aquí tens una rampa molt dura, fins aquí, aquí tens una esplanada que no s'acaba mai, fins al Windy Corner, i a partir d'aquí ja l'última rampa al Medical Camp. I a partir d'aquí són 800 metres d'escalada, d'una rampa molt dura, en gel la van trobar, i a partir d'aquí és tota l'arista. Tota l'arista fins al High Camp, el camp més alt, a 5.000, i d'aquí és ja més fàcil fins a dalt de tot. I l'últim que queda a l'arista és bastant exposadeta. El problema del Denali, o el gran inconvenient, és que no hi ha, com en Himalaya, serpes que te puguin portar tot. Llavors l'has de portar tot tu. És aproximadament, has de calcular 20 dies d'expedició i, clar, vulguis que no, això d'aquí és menjar. Pesa, pesa molt. Llavors, per portar tot això es fan servir les pulques. Són uns trineos, carregues tot el material allà, la meitat en la pulca i la meitat a l'esquena. I això dia a dia ho vas movent. Llavors la marxa és molt, molt lenta. Al final, moure tant 50 quilos a sobre pesa bastant. 50 quilos perquè és el màxim que et deixen els avions. Llavors has d'anar bastant espartano, que diuen aquí. Bueno, vam fer vuelo 2 dies, parada en la meitat en Estats Units, i agafes l'avió d'Alaska, sense més misteri. I això d'aquí és la capital d'Alaska. Ja veieu que és molt, molt petita. Realment són 4 carrers, no té res més. I aquestes són les vistes que tens durant el viatge. Alaska és tot muntanyes. Vam arribar allà, aeroport, agafes un taxi i vas a un hostel que tens allà, passes el jet lag un dia i el dia següent ja marxes a buscar a Talkeetna, que és el pueblo base on fas campament. Per moure't per Alaska el que agafa tothom són aquestes furgonetes de moltíssimes places, no tenia 14 o 15 places, i remolques, que tothom ha d'anar en remolques. Hi ha molt poques carreteres i menys les principals, totes les carreteres són com de ripio, perquè tenen 6 mesos les carreteres tapades per neu. Això és tot el material que portàvem i això és Alaska. Vals immensos i al fons muntanyes. Les cases estan tan disperses que tothom deixa les bústies al costat de la carretera principal. Però d'aquí igual tens 2 o 3 hores fins a la casa. Vull dir, les distàncies són una altra dimensió de lo que estem acostumats. Vam arribar a Talkeetna i Talkeetna és el típic poble de l'oest americà. Són cases de fusta, amb pèls, molt, molt, molt espartanes, i aquesta és la forma de moure't per Alaska, en aquest tren. A l'hivern li fiquen aquí una cunya i fa molta por. Ves els vídeos dels trens aquest aixecant neu i és increïble. I si comparem amb l'autobús us podeu fer una idea del tamany que tenen els bitxos aquests. I l'altra forma de moure's per Alaska és en avioneta. Allà tothom té avioneta, perquè totes les cases que hi ha disperses per el territori estan fetes al costat d'estants, de petits estants. Llavors, a l'estiu li fiquen uns patines per flotar i a l'hivern els patines de neu. És l'únic lloc que poden aterrar, perquè és tot bosc. Vull dir, és territori que no és el que estem acostumats.
I aquestes avionetes es fan servir també de taxis per anar per tot el territori, és la forma més ràpida i bastant econòmica de moure't. Vull dir, si algú ha pensat fer un viatge a Alaska, es plantegi moure's en avioneta, perquè és el més idoni. Aquí vam estar un parell de dies preparant material i és un hostel que tenen allà, molt xulo, que està ubicat al costat d'un riuet, que quan t'apropes al riuet pues fa una mica de por. L'amplada que té i el caudal que baixa és espectacular. I si te fixes una mica ja comences a veure les muntanyes. I si li dones al zoom, doncs veus que les muntanyes ja comencen a ser molt grans. Este és el Denali. El Denali és curiós perquè té com dos climes en la mateixa muntanya. Tens la part de dalt i la part de baix. I la part de baix normalment sempre està tapada. I la part de dalt o fa molt de vent o fa bo. Però normalment fa molt de vent, és un territori de molt de vent. Una vegada que has arribat a Talkeetnie has de passar per la Casa del Parc i aquí t'expliquen una miqueta, primer corroboren que el teu permís sigui vàlid, l'has de demanar 6 mesos abans, explicant tot. Aquí no pots improvisar res. I t'expliquen una miqueta com funciona la teva expedició, quins permisos tens, dies d'estar-hi, etc. Te van donar informació. Aquí està en postpandèmia, d'on pots informar-te del temps que fa, per ràdio o per telèfon, si te passa alguna cosa, com connectar, és el 911, però no hi ha cobertura, vull dir, a no ser que tinguis un de satèl·lite, no tens cobertura. Llavors tothom funciona amb les freqüències de les ràdios, per walkie-talkie. Després has de signar el llibre que tens allà i una vegada que ja t'han donat l'ok, els guardes i ja pots tirar cap allà. El que has d'agafar és el pote, ara s'està ficant de moda en l'Himalaya, que diuen que per anar a l'Everest tothom ha de portar-se les seves fentes a casa. Aquí fa molt de temps que ho fan. I realment és una idea molt bona perquè evites que contaminen la neu, perquè allà no hi ha aigua. Tothom va agafant la neu per derretir-la, per tindre aigua, per poder cuinar, etc. Llavors, si tothom va fent les seves necessitats per qualsevol lloc, hi hauria molts problemes d'infeccions, que és el que està passant en l'Himalaya. Llavors, a mi em sembla una idea molt bona. És bastant molest i incòmode portar-te l'orinal a sobre tot el dia, però bueno. La cosa bona és que a dalt de tot, al Medical Camp, hi ha un lloc per poder depositar-les. El circulació se tira tot cap allà dintre. I la gràcia que deien tothom és el dia que això es mogui i ho tiri cap a baix, no vull estar jo aquí. Però bueno, no va més enllà. Una vegada que ja tens tot, al dia següent toca agafar les pulques. Esto entra dentro del billete de la avioneta, el taxi, te deixa la pulca i te donen aquests pals. Aquests pals són perquè tu has de fer depòsits, sobretot a la baixada. Has de deixar depòsits per si l'avioneta no pot anar a buscar-te perquè tinguis menjar per mínim 4 dies. Jo tinc companys que han anat a fer aquesta muntanya i s'han passat 20 dies esperant l'avioneta per poder sortir. Vull dir, us podeu imaginar el temps que fa allà. És salvatge. Llavors aquí ja estem tots més o menys preparats i es tracta d'anar preparant, cada un agafa la seva pulca, la prepara, les corretges, tot. Això d'aquí són els orinals, això ha d'anar sempre amb tu i si t'enganxa un guarda fent moure't d'un camp a un altre fins a l'orinal, vas cap a fora. O sigui, t'enganxen, helicòptero, este senyor, hi ha una multa interessant. I després el que s'ha de fer és pesar-ho tot, perquè l'avioneta està molt limitada al pes. Llavors tu tens permiso per X quilograms. De fet, molts de nosaltres van tindre que deixar coses que pensaven que podien estar bé portat, com una cadireta petita, la van tindre que deixar aquí perquè passaven el pes. Una vegada que ja està l'ok donat, foto d'equip, sembla que Zax no s'esponsoritzava, però no era el cas, i cap a dintre de l'avioneta. Són catxarros molt grans. Van fer 2 grups, aquí anaven el de la gent de raquetes i aquí la gent d'esquí. Portaven plantejaments diferents d'expedició i van decidir que compartirien camps però que es mourien de manera diferent.
Nosaltres anàvem més ràpid en la qüestió de l'aproximació, ells anaven més lents, llavors ells decidien que farien 2 porteos per camp i nosaltres vam decidir que portarien un solo, si podíem, en un solo viatge a tot. L'avioneta per mi és una de les millors parts del viatge perquè clar, va sobrevolant tot i ves el canvi que tens des de la selva d'arbres que tens a sota a com vas entrant els glaciars, com s'han retirat, el canvi climàtic aquí se nota molt més, com els glaciars s'estan retirant a una velocitat espantosa i molt, molt ràpida. I te lo diuen ells. I nosaltres lo vam poder apreciar en el lloc on estaven, en els 8 dies que van trigar en fer cim i baixar, van calcular que havia baixat 2 metres l'espessor de neu. És molt bèstia dir-ho, 2 metres. De les marques que havíem deixat nosaltres d'entre anar i tornar. Bueno, aquí 4 fotos del vuelo en avioneta. Ahí ho tenim davant ja. Tot això d'aquí fa molt poc era glaciar. A més te lo diu el piloto, Diu, jo 5-10 anys, tot això estava cobert de gel. I ara fixeu-vos on està. Les distàncies són inhumanes. I es veu com realment el procés natural aquí es veu molt ràpidament. Com el glaciar al principi és una morrena, després comença a tindre algo de fang i aquí ja comença a haver abreig. I als costats que s'ha retirat abans, el mateix. Una lesió de geografia en directe. I una vegada que entres en terra glacial, doncs veus que aquí realment, sin l'avioneta, és impossible fer aquesta muntanya. Calculamos que uns 60 quilòmetres de territori salvatge, vull dir, de glaciars. Després el que tens per arribar als glaciars. I no tens temps de fer fotos, és una muntanya molt bonica, la miris per la miris. Una vegada que passes un coll ja veus el camp base de l'avioneta, aquí es fa la primera nit, nosaltres no la vam fer, però sí que et recomanen que deixis el menjar per a 4 dies i l'has d'enterrar a més de 3 metres de fondària. Perquè clar, al principi dius 3 metres, però si això no és necessari, si quan l'enterrem 2 pams ja està. Dius, no, és que els ocellers se ho mengen. Dius, bueno, els ocellers no fan forat de 3 metres. Diu, no, però el glaciar baixa molt ràpid. I clar, quan van tornar nosaltres, 2 metres havia baixat. Diu, pues sí, tenien raó. I un amic nostre que va deixar una bolsa amb menjar, una hora, entre que va baixar una mica un moment amb un amic i va tornar, els ocellets l'havien implant el menjar. Que aquí no hi ha res, els 4 ocellets que n'hi ha, pues, el poc que troben se lo mengen. I això és la pista d'aterratge. Aquí teniu les traces. De quan vam vindre a nosaltres, que vam aterrar aquí, quan vam baixar, l'avió ja estava aterrant aquí. Això és 1 hora de trajecte. Perquè tot això d'aquí era un mar de gretes. No tinc fotos de la sortida, però feia molta por. I aterren, i sí, aterren. Això has de ser molt ràpid. A més, el pilot et diu, jo paro motors, l'hèlice no para, vull dir, has de treure tot i se'n van. No dona temps a res. I és el camp dels Rangers, en aquestes tendes d'aquí, i aquí viuen el que dura la temporada d'Ascension al Denali, que són 3 mesos, viuen aquí, sempre hi ha gent. Tenen un camp aquí i l'altre està en el Medical Camp. I entre ells se comuniquen amb helicòptero. L'helicòptero està tot el dia pujant i baixant, rescatant accidentats, que hi ha bastants. Una vegada que aterrassava, el primer que vam fer nosaltres és els companys es van quedar fent el forat i nosaltres vam dir, per deixar-lo aquí, a deixar-lo en el següent camp no hi ha diferència. Així que van empaquetar tot i van sortir. Teníem pressa perquè el glaciar realment van sortir bastant més tard de l'hora que tenien, com unes 3 hores més tard, i durant el dia recomanen que no se progresse per glaciar, perquè les gretes se van obrint i tancant a capritxo. Llavors nosaltres teníem molta pressa. Ells van decidir que feien el forat i els Rangers no les van deixar sortir. Van dir, no, ja és massa tard. Nosaltres que anàvem a esquís vam poder baixar i vam poder fer la pujada, que eren 2 hores i mitja més o més de pujada, en un temps de seguretat, però una mica apurats, si no perdies un dia.
I a partir de llavors és tota l'estona mirant-li l'esquena al company o la cara del que portes darrere. I és encordat el primer tram, justament perquè ens van aconsellar els Rangers. Després ja no ens van encordar perquè ja una vegada que passes el tram perillós, que és aquest d'aquí, ja ves que és molt més segur, que les grites ja no s'obren. Però en aquest tram d'aquí nosaltres vam veure en directe com s'obrien les grites. De que passa un, vas tu i dius, hòstia, per on has passat? I diu, conyo, jo acabo de passar per ahí. Sí, és dir, un moviment increïble. I realment és el perill que té aquesta muntanya. Vull dir, el perill està més a baix que a dalt. Quan baixàvem nosaltres, vam parlar en el primer camp que vam fer nit, vam decidir, baixàvem molt bé, però ja era tard per arribar a l'avioneta i vam dir, bueno, pues, demà matinem a les 5 del matí i lo fem de matinada. Perquè aquí no es fa de nit, estem a prop del círculo polar i no es fa de nit, són 24 hores de llum. A les 5 dormim les hores que facin falta i a les 5 de la matinada, que fa més fred, sortim. I parlant amb uns nois que havia allà, uns americans, van comentar que uns nois japonesos havien fet res, el mateix que nosaltres, però havien dit, va, hi ha una bona paleta aquí al costat, a la tarda anem a fer-la. L'últim que baixava va desaparèixer. I allà no se busca. Vull dir, has perdut a una de l'expedició, mala sort, no los poden treure, ja sabem que està mort. Bueno, paciencia i poquet a poquet vas pujant. Les muntanyes que tens a la vora són increïbles. Els sallaus que es veuen aquí són increïbles perquè són tosseracs que es desprenen. Nosaltres vam tindre sort de que vam gaudir de molt bon temps tota l'expedició, però aquí normalment neva, cada 2 dies neva, i parlem de nevades de metre i mig, pum, de petac. Llavors, clar, els sallaus que veus aquí són increïbles. La sort és que estàs molt lluny sempre de les parets i no arriben. Però parlant amb la gent d'allà diuen, no, és que te cau una llau d'aquí i tu estàs aquí a 3 quilòmetres, dius, aquí no arriba, i te quedes blanc. I no t'empenta, però notes l'aire. I això que veu aquí negre són les grietes. Glaciar interminables. I això és el que has d'arrastrar, 50 quilos de mort que dèiem. Al final te lo repartes una miqueta a l'esquena amb una motxilla de 20-30 litres i la resta va aquí. Però si carregues tot aquí, voltea. Si algú té pensat anar cap allà, jo vaig provar a carregar-lo tot i no és bona idea, cada 2x3 se te voltea. Al final vas aprenent una mica, perquè aquí això no fas. I vas aprenent a base de que dius, no vas còmode, pues trec això, fico allò, i al segon dia ja lo tens més o menys pillat. Una vegada que arribes al camp, pues, sempre és la mateixa rutina, buscar el millor emplaçament. Veieu totes aquestes banderetes que n'hi ha? Això són depòsits. De totes les expedicions que tens per dalt, cadascú deixa aquí el seu depòsit de menjar. I vam veure que tothom havia fet el mateix, que era deixar en el primer camp en vez del camp de l'avioneta. Perquè no estan massa separats i t'estalvies fer el forat allà perquè no vas a dormir. A l'avioneta al final arribes, esperes que venga la teva i t'agafa i te'n vas. Si no, es munta tenda una altra vegada, etc. I una vegada que tens la tenda ficada, ja veieu, plumes i més plumes i dintre de la tenda. Fa molt fred. Vull dir, no... És curiós perquè no tens nit, però el sol sí que ja arriba un moment, tu lo ves, el sol com te va donar la volta. I arriba un moment, quan tira cap al nord, que baixa. Llavors desapareix, però hi ha llum. En el moment que el sol desapareix, els termòmetres cauen 30 graus. En 5 minuts. I tu estàs fora fent coses i dius, uau, què passa? Ràpidament entres a ficar-te prendes i prendes. Passes d'estar a 5 graus a estar a 25 sota zero. I aquí va ser el dia següent, van aixecar i ja teníem mal temps. Mal temps és que bufa molt de vent i tens núvols, no veus res. Llavors, clar, progressar amb això, el camí està molt marcat, però perquè veus el que tens davant.
alguna baliza sí que vas trobant, que la fiquen els Rangers, però sapient que tens grietes cada poc i que no s'avisen, al final decideixes dir, bueno, pues no val la pena, montem l'altre camp i esperar com amanece el dia següent. T'aixeques i tens aquestes vistes. I després no ha sigut tan mala idea. Popa, una altra vegada. Moltíssima gent, moltíssima gent. És curiós perquè el Denali fan cim vora del 12% de la gent que ho intenta. Et donen uns 1.500 permisos per any i fan cim uns 200-300 persones, no fan més. I és curiós, perquè nosaltres vam tindre molta sort amb el temps, això és veritat, però tècnicament no és una muntanya difícil, és caminar. No tens cap pas que diguis, uau, no. L'arista és una mica exposada, però no és un peu davant de l'altre. No tens cap pas d'escalada ni res. I l'arista a cimeres, per mi l'única va ser un poc impressionant, però més que res, perquè tens 4.000 metres a un costat i 4.000 a l'altre. Llavors vulguis que no has d'anar molt atent de que no tropezar-te, però no pares 4.000 metres. El silenci és brutal. I solament és el... Aquí ja anem guanyant alçada i estem arribant ja al tercer camp. Aquí. Estas són les grietes. Tu passes per aquí i no veus res. I de repente fa blup i t'apareix el forat. I dius, uau! I treus el cap a baix i no veus el fons. No es veu el fons. Poquet a poquet. Són muntanyes que dius, però on pulles? Aquesta la van estar mirant i vam ser incapaços de trobar una línia factible de pujada. I aquesta, per exemple, diuen que cada any poden pujar una persona o 2 persones. Autèntics cracs de la muntanya, perquè qualsevol no puja aquí. El Mount Hudson és este. I aquí estem arribant. Aquí ja veieu que hi ha bastant dipòsits d'allaus. El camp estava just aquí i quan nosaltres vam arribar estàvem muntant la tenda i es va caure un serac d'aquí i ens va passar com a 10 metres de la tenda. Potopom, potopom, potopom. Diu, uau. Pots dir que estem segurs? I el rayo, sí. It's ok. Aquí ja comença a picar una miqueta més. Ja el tram pla ja s'ha acabat. I això és el camp, el tercer. Va caure un serac d'aquí i va patà. I quan arribes, pues lo de sempre, montes la tenda, te prepares, este és el company que venia amb el Justet, l'ajudes a muntar la tenda, s'ha de fer una plataforma, primer de tot, depèn el camp que siguis, l'has de protegir en bloques com si fos un iglú, per el vent, perquè pots estar aquí en màniga curta i de sobte comença a bufar vent i se t'emporta la tenda. Però sobretot en els camps alts. Aquí feien algo de muret, però poc. I això d'aquí són dipòsits de menjar. Que això te fa una idea de quanta gent hi ha a la muntanya. Perquè cada palito d'aquests és una expedició. I aquí ja estem... Bueno, aquí va ser el serac que va caure, va ser de per aquí. I aquí estem tota la tarda, vam estar mirant la rampa que tenien al matí següent. Això sembla poquet, són 3 hores de pujada. 3 hores amb aquesta motxilla. I aquí vas decidir deixar la pulca perquè no veia factible pujar amb seguretat aquesta rampa d'aquí. Pensa que tothom ho feia. I aquí tothom que ja té treus els esquís i puges a peu en crampons. Jo vaig pujar amb esquís, fent les tetes, pam, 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 i crec que vaig acertar, sobretot per la baixada, perquè el que baixava en pulca és que jo deia, és que us matareu, perquè la pulca pesa i això te tira cap a baix. La motxilla, mira, si sabes esquiar més o menys bé, pues, poquet a poquet vas esquiant,
No és una gran esquiada, però bueno, baixes bastant ràpid. I contra menys temps estigues exposat, doncs més segur és. Això és un principi que van adoptar des del començament de l'expedició. I aquí ja és a la meitat de la rampeta. Aquí la neu ja empieza a ser molt bona per esquiar. Aquí ja estem, arribem als 4.000 metres i es nota. Quan arribes a dalt de la rampeta te trobes otra rampeta. I és el típic de, merda, sembla que esto no acabarà mai. I quan arribes a la rampeta tens un camp enorme i una altra rampeta. Este és el Windy Corner. És un pas curiós per el vent que fa. Sembla que és res, que està aquí al costat, però és la típica que no arribes mai. Que és, vas passant les hores i dius, si no m'he mogut. Però al final arribes. I aquí hi ha un pas delicat que van decidir treure esquís i és important, sobretot el que hi va a Pulka, un davant i un altre darrere, perquè és un pas un flanqueig sobre un tallat molt lleig, sobre un glaciar, i si la Pulka se te'n va, que se va, t'arrastra. Llavors van decidir fer cordada, jo portava la motxilla i al col·lega li vaig ajudar i després van tornar a buscar els altres amics i van fer un sopor a cada un. Ens van dir, espereu aquí que ara tornem. I això ja és arribant al Medical Camp, que està aquí, i això ja és el cim del Denari. Ja comencen a veure'l. Aquesta és la idea que teníem per baixar esquiant. Aquest, el Messner Color. Ha quedat pendent. I això d'aquí són les grietes del glaciar, d'aquí a cau. Aquí estem a 4.000 metres, més o menys. I tens la tenda i aquestes vistes. I com no es fa de nit, pues, la cremalla costa tancar-la, perquè estàs embobau mirant les muntanyes de davant. I aquí ja fa fred, fa molt fred. Llavors van decidir descansar un dia per tema d'aclimatació, perquè la pujada fins aquí ja no havia sido els dies anteriors, que vulguis que no, 50 quilos passen factura a l'esquena, i van decidir descansar un dia. Llavors te dediques tot el dia a contemplar la muntanya que tens davant i si es podrà o no es podrà baixar. Ningú l'havia baixat fins la data que vam arribar nosaltres i en els prismàticos vam veure que normalment s'entra d'aquí. Tota aquesta franja de roques no la comptabilitzàvem. I vam veure que sota la franja de roques hi havia una línia d'uns 20 metres d'amplada, de punta a punta, de gel blau. I clar, al final dius, no sé si val la pena, perquè una relliscada aquí són 2.000 metres. I al final van optar que no. Van optar per deixar els esquís aquí, al Medical Camp, i a partir d'aquí ja pujar caminant. I durant les hores, doncs mirant. És que tampoc pots fer gaire cosa més aquí dalt. Pese que actualment con la tecnologia pues, sempre portes algo de música, algun llibre, però com tampoc pots portar massa pes, estàs molt limitat. Hidratar, hidratar, hidratar. I mirar el que tens al dia següent. Aquí es puja caminant sense cap problema fins la Rimalla i a partir d'aquí hi havia 2 cordes fixes per pujar. I el matí següent cap amunt. Aquí ja pugem bastant lleugers i la motxilla ja no està 25 quilets més o menys. Comparat amb el del dia d'abans, això ja ni pesa. I cada vegada va agafant més inclinació. Aquí puges bé, però ja es veu que aquí dalt pica bastant. Cada vegada que mires cap enrere ves el Medical Camp més petit
Això són les tendes i això són els Rangers. No pots anar-hi, vull dir, està prohibit anar als Rangers, solament si hi ha una emergència, perquè estan fins el moño de que tothom vaya a preguntar el mateix. Llavors tens un cartel, diu no pass, only, bueno, solo emergencias. Les grietas que vas passant, i a partir d'aquí ja comença la corda fixa de pujada i la corda fixa de baixada. És així, el que més t'exigeix a la pujada és aquest tramet. Ja arribes a dalt, aquí es van decidir encordar. Això és curiós perquè això que veieu aquí és Rússia. Estem molt a prop. I cap amunt. I això és l'Espolón West. No és problemàtic, és un camí còmode de caminar, alguna roqueta que has de passar en crampons que, bueno, però no és tècnicament complicat. Les vistes, bueno, miris cap on miris. Problemes quan te trobes con los que baixen, que llavors això és una mica més exposat, però bueno, amb paciència i bones maneres. I aquestes són les roques negres, que són molt típiques, i ja ves el que te queda pel dia següent, ja comences a veure'l. Aquest és el Denali Pass, i d'aquí ja ves el círculo polar àrtic. El Medical Camp cada vegada està més a baix, són 1.000 metres de desnivell el que tens. I aquí ja estàs a dalt de tot. Veieu que aquí els murs que s'han de fer per protegir del vent són importants. Si bufa vent ja no fiques les tendes aquí, sinó que les fiques a dintre. El que passa és que aquí dintre, com ja no tens rangers, la gent ja fa les seves necessitats a qualsevol lloc. Per això van entendre que és important lo de l'orinal. Aquí és obligat portar-ho, però bueno, d'aquí ja ningú l'agafa. Ja. Però te jugues de que si baixes d'aquí te trobes a un ranger en mitad de la rampa i te dice ¿dónde tienes el orinal? ¡Ay, no lo tens! Però un moment que baixaràs ràpid. I aquí sí passes la tarda fent murs de bloques per protegir-te. Quan arriben els companys, pots fer-los un cop de mà, l'orinal. I això és negra nit, és el punt més fosc del dia. Que els companys van arribar molt tard i no els van donar temps a preparar-se les tendes i entre els quatre vam poder salvar-les perquè ells no estaven en condicions. De fet, van entrar entre els nostres sacs perquè estaven molt cardats. I aquí els van dir entreu als sacs i nosaltres us muntem la tenda perquè és que si no pillareu. Aquí feia molt fred, jo tenia un termòmetre, me'l vaig portar i aquí marcava -35 de termòmetre, més vent. Ja, jo no vaig calcular, no sé calcular tant, però feia molt de fred. I al dia següent ens vam aixecar i el meu company l'havia donat mal d'alçada, no estava bé, i de l'altra tenda el company que havia vist li va passar el mateix i van decidir esperar un dia per aclimatar. Així que Carlos i jo van decidir que tiraven cap a dalt. Es van aixecar bé i van dir vinga, pues, contra menys temps estiguem aquí, millor. Així que cap amunt. Primer de tot surten els guies, no sé per què, és com un conveni no escrit, però és una merda perquè van molt lents i per adelantar-les hi ha molts problemes. I de fet jo aquí vaig patir de congelacions als dits dels peus per tindre que esperar. I quan ja vas veure que m'estava cardant de fred vas dir ho sento molt, però hi tinc que passar. Llavors, a l'aprofites que paren, nosaltres vam decidir no lligar-nos perquè no té cap sentit, però ells sí que van lligats. Llavors el guia no l'agrada que passis
quan té clients que estan lligats, perquè si tu rellisques te los importes. Llavors es dius, bueno, espera un moment que jo t'adelanto, faig una carreta, 4 passos i ja està. Si haguessin anat darrere d'ells, és que nosaltres vam trigar des de la tenda a la tenda, passant pel cim, 7 hores. Aquesta gent que adelantàvem arribaven el dia següent a les tendes. Van calcular unes 30 hores. La diferència de ritme és abismal. El guia deia, a mi m'han pagat 5 i farem 5. Al ritme que toca. Jo quan baixava, jo deia, però si s'hem adelantat en el mateix lloc, no s'ha mogut res. El teu client està tirat al terra, està igual que quan hem passat al matí. Diu, sí, ell vol fer 5, jo el faré 5. Després entens els accidents. Però clar, aquí se te gira el vent i per molt guia que siguis, o per molt que hagis pagat, a 35 sota 0, més vent, més ventisca, coneixem Pirineu i no fa 35, però si te pilla un dia de tor, ho passes malament, per molt acostumat que estiguis. Aquest grup estava al mateix lloc on vam baixar 5 hores després. Em va fer molta gràcia. Bueno, este és el Denali Pass i a partir d'aquí és una campanya increïble. Nosaltres vam continuar per l'Arista. I aquí ja les vistes ja demostren l'alçada en la que estàs. Aquí el vent deixa clar els estrugues que trobem, que és cosa sèria. És una muntanya molt còmoda. Ja heu vist que no té més història que caminar. Aquí ja veiem el cim i diu, ja ho tenim. No, no ho tenim, queda molt. Però bueno, els ànimos són bons. Encara podem riure, fer broma de tot. I arribem dalt de tot i aquest és el futbol camp. Sembla que no és res, però estàs una bona estona aquí. Això és la rampa final, fins aquí, i d'aquí ja vas per tota l'Arista fins al cim que està aquí. Això és quan ja estem arribant a l'Arista final. I sembla que no, però hi ha pati. Però bueno, les vistes valen la pena. Esta és tota la cordillera d'Alaska. Clar, estàs en el punt més alt i estàs en el vèrtex. La cordillera d'Alaska fa com una L i estàs just en el vèrtex. Cap a l'est és això d'allà, continua, i cap al sud és aquesta d'aquí. Cap al sud. Això és el futbol camp, els que venien darrere nostra. I això és el que es veu del cim. Això d'allà és Rússia. I això d'aquí és el punt més alt. Carlos. I això és haver complit un somni de molts anys. Des de quan eres petit de voler arribar aquí. Però com ben sabeu tots, la muntanya acaba a baix. Així que mitja horeta, moltes fotos, abraçades i cap a baix. Ja quan arribes a la tenda, la cara ho diu tot. Cremats del sol i molt contents. Vam esperar que els companys sortissin el dia següent, els van recollir les tendes i vam baixar nosaltres. Vam deixar la més petita i alguna de menjar d'emergència, per si de cas, perquè després vam fer bé perquè no estaven en condicions de baixar. En principi volíem baixar del tirón fins al Medical Camp. Maria no estava bé, però Luis no, i van decidir quedar-se a dormir a dalt. I bueno, l'arista de baixada és una mica més complicada que de pujada, com sempre.
I ja arribes a baix de tot, al glaciar, i allà sí que la pots mirar i diu realment. L'esquiada con el mort que portàvem darrere pues, no era molt divertida, però bueno, al final una mica d'humor. L'última nit, mirant la gran muntanya i el dia següent ja a buscar l'avioneta. I ja quan arribes a baix és quan pots celebrar que has fet el cim. I això són uns amics que van treballar per l'avioneta que s'havien portat una caixa de cerveses i van veure que era el primer que s'havia que sacrificar de la pulca eren les cerveses i van deixar una caixa allà, tot que arribava el convidaven a cerveses. I res, aquesta és l'expedició que vam fer. Si algú vol fer una pregunta, alguna pregunta? Hola. Hola. M'ha semblat que portàveu botes d'esquí de muntanya fins al Medical i bota d'alpinisme tallant amunt. Sí, aquest debat va ser intens. Tots els que anaven amb esquís portaven botes d'alta muntanya, menys jo. Jo vaig decidir que no, que 1,5 quilos que pesaven les botes era massa pes. I vaig ser l'únic que vaig patir de congelacions als dits justament per això. Però bueno, també vaig decidir que si es pujava ràpid i es baixava ràpid, la probabilitat d'acabar malament era menor. Llavors també vaig decidir que si ho veia que les temperatures no podia aguantar les botes d'esquí, donaria volta enrere. I no vau sopesar la possibilitat de portar una carcassa amb 2 botins? Jo portava les botes d'esquí en un cubre que està fet al mateix material dels tratges espacials i la veritat és que van molt bé. Però les botes de muntanya són el que són, no estan preparades pel fred. Les botes d'alpinisme sí. És l'única que jo vaig veure que, hòstia, què fem, no? Què fem? Bé, i quant queroseno vau gastar, més o menys? Allà el queroseno no funciona, funciona en gasòleo, en dièsel. Sí. Jo he anat 2 vegades i sempre hem portat queroseno. Nosaltres allà et donen, quan et donen el... És a dir, a dalt amb marquill, però fins al Medical normalment amb queroseno. Nosaltres te donen el bidó de gasòleo, bueno, de querosè, sí. I funcionem en querosè. Amb querosè, no? En querosè, sí, perdona. Per això. En el gas és el que no funciona. I a part que el gas, la botella dura molt, el cartutxo dura molt poc i estàs moltes botellades cremant molta aigua, molta neu per fer aigua. Llavors a nosaltres de les 2 garrafes de querosè ens va sobrar una. Ah, vale. Sí. Ens va sobrar una per parella, per tenda. I de fet ho sabíem, m'han dit que és massa 2 garrafes, però bueno. Dius, més vale que sobri que no que falte. També mantindrà molta zona amb el temps, clar, si has d'estar 20 dies te falta. Aquest és el problema. Llavors, clar, has d'agafar sempre per el pitjor dels casos. Portes menjar per 20 dies i has de portar combustible per 20 dies. Molt bé. Enhorabona. Gràcies. Algú més? Alguna altra pregunta? A partir dels 4.000 metres que vau decidir que no pujaríeu amb esquís, és que l'única baixada possible és per el que havies marcat, no? Suposo? Hay varias baixades. Vale. Hay varias baixades i de fet quan jo estava a baix, quan ja havíem baixat, que vam estar esperant un dia més a que baixessin els companys, va haver un pare amb 2 fills que van fer una pujada per un lloc que sospitaven que estaria ell i van baixar per ahí, però també perquè estava fent molta calor. Llavors el canvi va ser, el dia després de marxar nosaltres va caure a 25 centímetres, una nevadeta d'estes tontes, i tothom va poder esquiar. I tothom va, vale. Sí. Però el dia que vau pujar vosaltres vau veure que estava impracticable. D'acord. Que allà tampoc tens informació meteo com ho pots tindre aquí. Llavors és... Avui fa bo, doncs cap amunt. Tens una aproximació de 24 hores de pronòstic de temps, però és que no donen més. Perquè és que
tampoc és fiable. Aquí tenim pronòstic a 3 dies, fiable, i es falla. Allà no, allà és una altra història. Allà donen màxim 24 hores de pronòstic de temps. D'acord. De fet, Laia i Belén volien fer el rècord integral femenino de camp base, camp d'avioneta cima, camp avioneta del tirón, era el seu objectiu, i van fer cim el dia després de nosaltres, però elles es van saltar el camp alt, se lo van saltar. Van tirar del medical camp, van pujar al cim i van baixar al medical camp. Van replegar tot i van baixar. I vam arribar el dia després de marxar nosaltres a l'avioneta, van arribar al medical camp. Es van preparar i al dia següent es van aixecar i van tirar cap amunt. Però aquesta nit les havia nevat aquests 25 centímetres i van tindre a cobrir traça. Llavors, quan van arribar que van flipar molt, perquè van fer tot el que havien trigat 3 dies, el van fer en 4 o 5 hores. I van arribar al medical camp 1 hora més tard de lo que ja es tenien programat. Van intentar pujar alguna cosa més, però ja ens van adonar que no tenien temps de fer el rècord i van decidir que no feien intentona, que baixaven cap a baix. I elles van esquiar molt bé, que tenien 25 centímetres. I a part no portaven pes perquè anaven de lluiers. Van tindre la sort de la nevadeta que... Sí. D'acord. Nosaltres, Mariano l'havia donat bastant el mal d'alçada i va dir, no, jo ja estic per marxar-me. I va dir, hòstia, no es poden quedar, jo estic cardat dels peus, però bueno, si és per una esquiadeta ens quedem. Jo va dir, no, anem a celebrar-ho, que ja han fet el que havíem vingut a fer aquí i anem a fer turisme per Alaska, que val la pena. Molt bé. Veu fer alguna aclimatació abans de fer això o veu una directa? No. Ni Alps ni res? No. Són 6.000 metres, jo no vaig notar res. Mariano sí, però Mariano té aquest problema sempre. Bueno, vas més lent, però... Per exemple, el grup que anaven caminant, ells van decidir que feien pujades i baixades, Nosaltres sempre van anar cap amunt, van descansar en el medical camp per aclimatar també i perquè l'esquena ja no s'havia passat factura. Però això jo le deia al company, jo si noto alguna cosa te dic i decidim què fem, igual baixem. I vam arribar al high camp, jo vaig dormir molt bé i ell no va pegar l'ull tota la nit. Llavors clar, el dia següent va dir, jo és que no he dormit i estic cardat. Jo és que he dormit, ja s'està roncant tota la nit, tio. Jo tiro cap amunt, si algú s'anima, pugem. I m'han preguntat a l'altra tenda i Luis igual havia dormit i el Carlos va aixecar. Jo sí, doncs va, tira cap a dalt. Molt bé. No sé, l'aclimatació és organisme. Hi ha gent que està molt fort i molt preparada i que li dona el mal d'alçada i altra gent com jo que no van fer res, doncs van tirar bé, és l'organisme. I el que va fer la d'alçada, que va descansar un dia, el dia següent estava bé? Sí, el dia següent està perfecte. Què va passar? Jo crec que no se va hidratar bé, perquè clar, el problema que tenim allà és el fred. Llavors, has de dormir amb tot a dintre. Tot el que deixes fora del sac es congela, tot. Bateries, mòbils, tot. Vull dir, és mort. Llavors, clar, no dorms còmodament. Dintre del sac estàs ple de trastos, estàs con los botines, estàs amb l'aigua, estàs amb el gas, amb tot. I el gas així no funciona en alçada. Llavors, jo tinc la sort de que dorme en qualsevol lloc del món. Jo et volia preguntar, el tema del menjar, dius que portàveu menjar per 20 dies, és obligat portar-lo, dius? És recomanat. És recomanat. I a l'hora de menjar, sou individualistes o ho feu en grup? Com ho feu? Cada un fa el seu o com ho feu això? Cadascú va calcular el que es menjava, però després el que feien era compartir-ho tot. Al final el que pots menjar allà dalt és liofilitzats, és l'únic que pots menjar. Fogonets individuals també, tot individual? No, lo feien per tendes, compartien tot. Compartiu, vale. Compartien tot, sí. Per exemple, Belén és nutricionista i es va donar unes pautes superimportants del pre-expedició, post-expedició, alguns no li van fer massa cas, i sobretot el que tenien que portar per menjar. I quan vam arribar allà, jo estava en el high camp, estàvem descansant, havíem fet cim el dia d'abans, i elles van vindre, que portaven, havien trigat 2 hores d'empujar, eren molt ràpides. I arriben i diuen, què tal, aneu i tal? I diu, bé, pararem aquí una miqueta a menjar, que portem gana i tal. I es deuen una torrada a Nutella. Diu, tia, què és eso? Diu, Nutella.
Diu, al locos hay que mimarlo. Diu, pero no m'has deixat portar la Nutella. Yo porto un bote sencer. Yo, cabrona. Casi se la traiem, vamos, a malas maneras. Però no necessitaven energia per pujar. I realment, jo és una de les coses que més vas trobar, portar-te algo agradable per menjar, perquè l'ofilitzat al final sap tot igual. Sí, estàs ingerint proteïnes, és el que necessites i ja està. Molt de té, hidratació és bàsica, molt beure, estàs tot el dia veient, tot el dia, i poca cosa més. I jo vaig notar, vaig trobar a faltar algo agradable per gaudir, perquè al final són moltes hores que estàs mirant el no res, sí, xerrant, estàs fent coses, però dius, con la de hores que tinc, jo què sé, una triste nocilla, no? Una mica de xocolata. Algú més, Jordi? Només el desnivell total des d'on es va deixar l'avioneta? 4.800. I molts quilòmetres, perquè clar, el primer tros és molt 25 d'anar i 25 de tornar. Déu-n'hi-do. Sí. No, és que em passava pel cap, et volia preguntar si veies que havia possibilitat de fer això, tot i les condicions meteorològiques que hi ha, en algun format més lleuger, o si hi ha algú que ho fa. Sí, hi ha tots els formats possibles. Hi ha gent que fa el rècord de canvi d'avioneta, 5, canvi d'avioneta i se'n va. Vull dir, tal qual, Tal qual. Tal qual. Però clar, si eres capaç de pujar 4.800 metres i 25 quilòmetres, ho fas. Les noies aquestes anaven en aquesta intenció. Sí. Clar, la Naya és la Naya i la Belén és la Belén. Jo no em puc comparar amb això, jo és una tortugueta. Clar, és lo de sempre, contra més coses portes, més lent vas, més dies estaràs. Al final has de buscar aquest equilibri tan difícil, no? Perquè com més lleuger vas, suposo també que el risc és molt alt perquè les condicions han de ser terriblement canviants, les meteorològiques. Clar, a mi, per exemple, de tot el que vaig portar, em va sobrar un mono que portava de plumes que em van deixar, però clar, dius, és que aquí si se te gira el temps, malament. El mono era per l'últim dia. Jo al final vaig decidir que en 2 mallas i el pantalón de gore i el plumas gordo pujava, i el gore en la motxilla. I és el que, vull dir, surtes de la tenda així, arribes a dalt, baixes i no t'has tret res, i les manoples gordes. Però la gent que pujava, que va trigar 30 hores en pujar, clar, si no portaven aquest mono, Luis, per exemple, ell se lo va ficar i va trigar 36 hores en fer 5 i baixar. 36 són moltes hores. Mariano va trigar 5, va dir jo ja estic recuperat, i van parlar entre els dos i van dir bueno, separem, vale. I estaven tota l'estona comunicats i li comentaven Luis, si fa falta algo anem a buscar-te, estem aquí per... No, jo vaig bé, però he d'anar xinoxa, no? Perquè si sudo me congelo. Llavors és poquet a poquet. Allà dalt portar massa roba, si fa bon temps com vam tindre nosaltres, tampoc és bona idea, perquè no te permet pujar. Jo vaig intentar, em vaig pujar el mono fins al high camp i me lo vaig provar, a la tarda estar allà, me lo vaig ficar i dic, és que no puc estar ni parat amb això. No puc fer esport amb això, és impossible, és massa roba. Però clar, quan t'aixeques a 35 sota 0 dius, s'ha d'anar ràpid. No, vosaltres porteu un ritme alt, però clar, som aquests que dius que van tirar 35 hores per fer el que vosaltres veu fer amb 7, clar, és que... És que és un altre ritme, és que jo les veia tota l'estona parat, és que no s'estan movent. Clar, el curiós també és que hi vagin, no? Que els guies els pugin. Però bueno. Sí, al final el client és el que marca el ritme. Vull dir, si per molt que tire de la corda, si no puja, no puja. No, el guia deu dir, mira, tu has signat que estàs sota la teva responsabilitat i si vols tirar, doncs, bueno, si vols anar amb aquest plan, anem. Sí, ell es va preguntant al client, quan vulguis donen la volta, no, pues tira. Allà tu, no? Ell no té cap problema, ell està per allà i el tema del guiatge és molt delicat en Alaska, bueno, Estats Units, sobretot en Alaska, en el Denali. Solo hi ha 7 empreses que tenen permís per guiar i de fet a nosaltres el primer que ens va preguntar, perquè Mariano és guia d'alta, jo era guia de media, i ens van preguntar, esteu treballant? Diu, no, que som amics, que venim aquí. Segur, no? Que sí, vale.
I en el Medical Camp va vindre el Ranger i va estar parlant amb els altres. Estàvem les tendes juntes i a nosaltres no va vindre, va anar a parlar amb els altres. Era com, ostres, que ens estan aquí fiscalitzant. Som amics, no digueu res, que tenim problemes. No, i gente que jo sé de gent que ha anat allà i pirateo màxim. I el client no ho sap, no diguis que tu ets el meu client perquè jo tinc un problema. Sí, van així. De totes maneres, clar, és com l'Himalaya, les expedicions van a un altre nivell. Les portean tot, en helicòptero les puja tot, a la menjar, tot. De fet, nosaltres quan vam baixar un guia que hem fet amistat, va vindre que nosaltres marxem i ens va donar salmón ahumat i això era un manjar. Després d'estar no sé quants dies menjar jo felicitat, que te puguin donar i serà com, uau, la lagrimilla per aquí. Molt bé. El Denali és la muntanya que marxes, que comences més lluny del món i és la que tens més desnivell del món. És a dir, comences a 1.900 i acabes a 6.190 i comences, és a dir, no hi ha cap muntanya al món que li passi això. Sí. És així de bèstia, l'assumpte. És grande. És grande. És grande. És un gran llegant i quan arribes a l'avioneta i mires cap amunt dius, uau, ni de conya. Además le decía al colega, ni de coña, Mariano. Ya que sí, no, que no. Que això ve molt gran. Al final és poquet a poquet, és com tot. Alguna pregunta més? Recordar que si voleu rebre informació de les activitats que fem al Comú de Particulars, a fora hi ha un full i un bolígraf, si ens apunteu al vostre correu electrònic us enviarem informació de les activitats que nosaltres fem. I si no hi ha cap més pregunta, ho tanquem aquí, Xema? Sí. Ho tanquem aquí. Moltes gràcies a tots. Vale.